Jo li dono el meu número de telèfon. Així no ha de preocupar-se que vaig a molestar-la, encara que volguera no la podria cridar. Me'n vaig, és que això és una pèrdua de temps. No, espera, home. Dóna'm el teu número. Un tio angoixat, desesperat, que crida, Calla, que hòstia, crida, calla. crida. Esta nit Didac m'ha dit, cada dia al teu costat és un regal. Cada dia al teu costat és un regal. Un dia em vaig despertar a casa d'Ester sense bragues. No portava bragues, saps? Creus que sóc bisexual? A vegades em fa por preguntar-te les coses. Tu li escups en la cara per no haver-se donat compte abans, per ser tan subnormal. Vull realment arribar a ser jo. Una llum. Sí, una llum, val? Com un flash en la teua puta cara, que et deixa ser. Ja, com quan Marlene et treu un selfie, no? Ahí... Marlene, que no veig res, que estic sec. No tenia puta gràcia. Que no veig, hòstia! Adam, que pareix sec. Em va salvar la vida, és això el que vols dir? Només vull la veritat. Ara no sé el moment. És l'únic moment. It's now or never. Reconstruïsses el puzzle, però al teu cap, amb les pistes, reconstruïsses el puzzle. Qui dice així un puzzle de mig fet quan només li falta una peça? No està a mig fet, és que és el meu buit. Tomorrow